Bona nit, xiquets. És dissabte i em trobe a Culla, un poblet de l'interior de la província de Castelló, a uns 1.080 metres damunt el nivell del mar. És un poble que va estar fins al segle XIII baix el domini musulmà. I a partir de meitat del segle XIII, allà damunt de l'any 1233, arrel de la reconquesta cristiana de Morella, pel noble Blasco d'Alagón i amb el regnat de Jaume I, va passar el poble a mans cristianes. A l'any 1244 el poble va rebre la Carta Pobla i així va tindre reconeixement de poble com a tal. Benvinguts i espero que aprenga molt del que estudiarem en aquest tema, que serà el feudalisme. Des de Culla tractarem el que va ser una panoràmica general del feudalisme a Europa des d'un punt de vista social, polític i econòmic. Culla, igual que el poble que visitarem després, representa el que podria ser el feudalisme a la Comunitat Valenciana. Un poble a l'alt d'una muntanya, rodejat amb una muralla, en un castell, baix la protecció d'un senyor poderós que manava en aquest poble, el senyor feudal, i amb un poble que estava sotmès a ell i que es dedicava al treball de l'agricultura i de la ramaderia, en una terra també pobra i necessitada del dur treball dels seus pobladors. Així que anem a veure el casc antic, ànim i a continuar estudiant. Au, El feudalisme és una època que dura des del segle IX aproximadament fins a l'edat moderna, una època de violència i inseguretat que va estar provocada per tres factors fonamentalment. Un, la fragmentació de l'imperi carolingi en xicotets regnes, el qual resta poder i resta influència a l'imperi, la pèrdua de poder dels reis, perquè a poc van donant capacitat d'actuació, poder, influència als nobles per tindre poder ells mateixos, i l'afany de poder dels nobles. És un sistema polític que consisteix en la fragmentació del poder en xicotets regnes, un sistema social piramidal, fonamentalment. D'aquest sistema ja en parlarem d'aquí a uns minuts, en una piràmide, i un sistema econòmic basat fonamentalment en l'agricultura i la ramaderia, per tant, un sistema agrícola i ramader. És un sistema de relacions que anomenem pacte feudo-vassallàtic, i en el llibre tenim un quadre com aquest que apareix en la imatge que ens descriu aquesta relació entre el senyor i el vassall fonamentalment. El senyor, que és el rei, el vassall, que és un noble. El senyor, que necessita formar un exèrcit de guerrers, i el vassall, que obté terres i poder a canvi d'aquesta ajuda militar de la qual té capacitat. El senyor, que lliura un feu, una terra, amb tot el que hi ha dins, i el noble, que està obligat a ajudar al senyor de la guerra portant homes armats i diners, consell. El pacte entre el senyor i el vassall se segella en el que es diu la cerimònia de l'homenatge. El rei obtenia fidelitat del noble a canvi de terres, el noble augmentava el seu poder i això provocava debilitat reial. I això és el feudalisme en grans trets. La piràmide de la societat feudal que hem dit abans ens diu que és una societat estamental amb una economia basada en l'agricultura, la ramaderia, els préstecs i tècniques rudimentàries de conreu. En el més alt està el rei, que és el més important, que dona terres als nobles, que té un poder reduït als seus feus i que era el noble més important encara que no el més poderós. En el segon estament, els vassalls, que eren els nobles i els clergues, que eren els senyors dels feus, que podien ser per naixement o per mèrits de terra, senyor d'aquests feus, i que els nobles més importants eren consellers del rei, i que els nobles menys importants depenien d'altre senyor. Els serfs, que eren agricultors, ramaders i artesans, que eren els habitants dels feus, que eren els treballadors del camp,
i que tenien obligacions de treballar la terra i pagar impostos, i tenien drets a protecció, a viure terres, a treballar-ne una part, i que ho eren per naixement i podien ser maltractats pel senyor feudal. A partir d'aquest moment et recomano tornar a veure el vídeo a poquet per anar llegint amb atenció el text de cada estament de la piràmide social. Ànim!